Catalans i catalanes, siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Avui veurem què és el que menjo un dia de descans. Ja us avanço que és poc menjar. Al final del vídeo, òbviament, tindreu els macronutrients i les calories totals. El dia de descans acostuma a ser el dia més baix en calories i que tampoc és tant dia de descans, ja que no anem al gimnàs, però sí que toca treballar més a fons el posing, la posada en escena, i a més, amb temes de cardio tenim més de lo normal i fem un total de 20.000 passes. Ja haureu vist, estaré deixant per aquí, si m'hi cap, el resum de la primera tongana de cardio que faig al dia, que el faig en dejú i prenc una suplementació específica per aquest cardio en dejú. I avui se m'ha anat l'olla, he anat al Parc de Glòries i m'he posat a donar voltes al parc, a veure fins quan aguantava, que físicament aguantes més, però mentalment vols parar ja de caminar. A més, donar voltes al mateix parc, i em sembla que hauré estat una hora i mitja, hora i quart. I bé, ara ja he tornat a casa, també primera dutxa del dia, perquè entre la calor i l'activitat que faig, doncs, m'acabo passant aigua entre 2 i 3 cops al dia. I primer àpat del dia és ni més ni menys que això, també estareu veient per aquí amb més grans, són 30 grams de proteïna, 15 grams de xocolata negra 85% i 50 grams de nabius. Això és l'esmorzar i res, ara doncs ja moment de tranquil·litat, de començar el dia, perquè és despertar-se, pesar-se, enviar una actualització del físic a l'entrenador i sortir a caminar. També, com he dit, amb la calor que fa, si no surts a caminar a primera hora del dia, al carrer no es pot estar. La segona tongana de cardio l'acostumo a fer a la cinta de caminar que tinc aquí a casa, però això ja ho veurem ara més endavant. De moment, primer àpat del dia. Bo. A més, com que els nabius són congelats, m'ho menjo només per preparar-m'ho perquè així està més fred i entra molt bé. Aquí la condició després de fer les primeres 10.000 passes del dia. Tot aquí preparat, que abans de dinar toca fer una mica de posing. Aquí hi ha el segon àpat del dia, llenties amb verdures. També hi ha oli d'oliva, és l'únic dia on tenim oli i són 2 grams. I també tenim sal. En total del dia tenim 4 grams de sal normal i 2 grams baix en sodi, que m'ho peso tot en una petita carmanyola i a partir d'aquí doncs reparteixo meitat. Al final del dia el còmput és el que compta. I de llenties tenim 300 grams, dels quals normalment els pots que venen al supermercat són de 400, llavors em tiro 300 grams i me'n deixo 100, el següent dia de descans em tiro 100 i 200 al següent pot. Bueno, vaig fent així, doncs avui ha tocat buidar el pot, ja que l'últim dia de descans del pot de 400 em va tocar fer 200 d'aquell pot que ja tenia obert i 100 del que vaig obrir. Això ha repercutit en que avui no hagués de pesar les llenties, sinó que ja sabia el que era. I la verdura són 150 grams de carbassó, dels quals he aprofitat també per fer-los al sopar, ja que per sopar també tenim 150 de verdura i així he aprofitat ja la paella. Abans d'aquest àpat he estat practicant una estona la posada en escena, com heu vist. Us deixo per aquí un trosset, un tastet del que ha estat. Ja queden 4 setmanes, el físic ja cada cop es va xuclant més, però encara queda, hem de seguir apretant. Caminant no he caminat més encara, o sigui que el meu cos ara mateix té 290 calories a sobre, 12.000 passes caminades, he practicat la posada en escena i ara anem amb el segon àpat del dia. També ja porto beguts 2 litres. En total del dia estic bevent 4 litres d'aigua i ja portem la meitat. Doncs passem ja al tercer àpat del dia, el que seria el berenar, on tenim 20 grams de coquetes d'arròs, que són aquestes 2,5, 2 i 3 quarts que ens queden, amb 30 grams de proteïna, 12 grams de fruits secs, que en el meu cas em poso ametlles, i 100 grams de fruita, que també trio fruita congelada, que està freda i ara mateix amb la calor que fa entra millor. I ja només ens queda sopar i ressopar. Doncs ja estem acabant el dia. Aquí tenim el sopar, que són ni més ni menys de 150 grams de patata, amb 150 grams de pollastre i 150 grams de verdura, carbassó, que l'hem cuinat al dinar, com he explicat anteriorment. Tot això amb un ou i
2 grams de sal normal i 1 gram de sal baix en sodi, que és el restant de la carmanyola que em preparo al dia, que també he comentat al principi del vídeo. Fàcil, senzill, es gaudiria més si el plat fos més gran i estigués més ple, però us ben asseguro que està boníssim i si t'ho menges amb calma i assabores bé fins l'últim gram de menjar que hi ha aquí, de veritat que està molt bo. A part d'això, ara, entre sopor i ressopor, em prenc també la suplementació del final del dia i això, i després encara ens queda el ressopor per acabar el dia, així que som. Doncs ara sí, últim àpat del dia, ja hem sopat, ja ens hem pres també la suplementació que ens faltava, que era la creatina, omega 3, vitamina D3, magnesi i, per altra banda, que no m'estic deixant res, per altra banda ara estem prenent ashwagandha i glicina per la gestió de l'estrès, que de veritat m'està sentant molt bé. Com he comentat alguna vegada, formeu-vos abans de començar a prendre un suplement, no perquè X persona us digui ostres, doncs mira, jo prenc això, pren-ho tu també. Informa-te'n i investiga abans de començar, llavors posa-ho a prova i si de veritat veus efecte, doncs ja segueix, però no et deixis influenciar per la suplementació perquè potser realment pel teu context no és tan necessari o bé el teu cos no assimila com assimila el cos de l'altra persona aquell suplement. Com la pròpia paraula, suplement és un a més en la teva dieta, en la teva ingesta d'aliments, així que pot ser que la necessitis o pot ser que no. Ara bé, ressopor. Aquí està per capes, ara mateix només veureu els cereals, els cornflakes, però tenim 250 grams de formatge fresc, ostres, espero no estar tocant molt el micro, 250 grams de formatge fresc, 20 grams de xocolata negra, 85%, 100 grams de nabius, òbviament congelats, i 40 grams de cornflakes. Els poso així per capes perquè m'agrada menjar-me primer els cornflakes i després ja la resta. No sé, sento que així tinc més menjar. També menjar-me primer els cereals sòlids i no barrejant-los amb el formatge fresc i que després estiguin com tous. Sento que menjant-los així sòlids m'omple més. Llavors ho menjo així i em senta molt bé. També tenir aquesta quantitat de cereals abans d'anar a dormir em va de conya. Sí, tenir hidrats de carboni abans d'anar a dormir m'està anant de conya i ha marcat un abans i un després a la preparació, ja que sento que vaig amb l'estómac més ple a dormir i fa que pugui descansar millor, ja que vaig tenir uns dies, unes setmanes potser, en les que no descansava bé, en les que em despertava molt a mitjanit, em costava agafar la son i a l'incloure hidrats de carboni abans d'anar a dormir i fer que vagi amb la panxa més plena per anar a dormir, doncs m'està ajudant molt. Si em seguiu per Instagram i TikTok ja podreu anar veient per les històries que penjo que el descans últimament, i toquem fusta, està sent molt bo, així que em va de conya tenir els cereals. No és per acabat el dia, el resum de calories i micronutrients d'avui és aquest. Com veieu, és baix, conseqüència directa d'estar ja 4 setmanes de la competició i més baix que serà, ja que avui parlant amb l'entrenador ja hem dit que de cara a la setmana que ve segurament o reduïm calories o pugem cardio. Amb el cardio que tenim actualment jo preferiria reduir calories, però ell decidirà, el que ell mani jo ho faré. I bé, si us agrada aquest tipus de contingut, no oblideu donar el botó de m'agrada, subscriure-vos al canal i activar la campaneta. Properament farem el mateix vídeo amb els dies d'entrenament per veure una mica també la varietat de menjars i les quantitats, que us acabo de dir que segurament passin. A veure com serà, s'apropa l'infern, però, com sempre, això és una etapa per gaudir, que ara estem patint, però després la recordarem amb nostàlgia i hem d'aprofitar i viure cada moment. Patir ara per estar millor després, o sigui que quan acabi això podré gaudir molt del menjar, ja que estic aprenent molt, tant en temes d'alimentació com d'hàbits del dia a dia, que estic aprenent, m'estan servint molt. No els puc gaudir tant perquè estic fet pols i vaig arrastrant-me durant el dia i sé que quan anímicament estigui recuperat i estigui millor gaudiré i valoraré tot el que estic patint ara. Així que poca cosa més, deixa'm per comentaris què t'ha anat el dia per saber si has arribat a aquest punt
i ens veiem a la propera.